L'altre dia ho vas deixar molt clar a la sala de premsa, que ara mateix l'eliminatòria està com si fos un 1-0 al descans, que teniu aquesta segona part, i a més, us jugueu a casa. M'agradaria que m'expliquessis quin partit t'esperes i quin valor li dones al fet de que l'eliminatòria s'hagi posat de manera que pugueu certificar a casa amb la vostra gent el tornar a semifinals després de 5 anys. Gràcies. Bé, per nosaltres demà és una oportunitat molt gran com a club, evidentment pels jugadors i per nosaltres com a staff, i juguem a casa, tenim aquest factor a favor. Per mi demà a Montjuïc s'ha de semblar moltíssim a les nits tant de bo màgiques del Camp Nou. Ja vaig dir que el Camp Nou ha de ser una caldera i visualitzo un partit molt semblant al partit de l'anada. Penso que el París, evidentment, amb Luis Enrique al capdavant no especularà, ens anirà a apretar dalt, ens igualaran en molts moments aquest sistema defensiu home a home, i hem de trobar els espais, hem de trobar els recolzaments, hem d'atacar a línia defensiva alta. Bé, hem de mostrar molta personalitat per passar a semifinals. Estem davant d'un dels millors equips del món, d'un dels millors entrenadors del món. Veurem com planteja demà el partit, però imagino un PSG valent i més amb la necessitat de guanyar el partit. Per tant, tenim cert avantatge, juguem a casa també, però veig un partit molt difícil, molt igualat, però una gran oportunitat. Tenim molta il·lusió, moltes ganes, estem excitats en el bon sentit de la paraula i l'oportunitat és molt gran. Què tal, Xavi? Ramon Salvorri, de Catalunya Ràdio. Sempre dius que no parles de jugadors del rival, per tant, centrem-nos només en els teus. Entre Pedri i Gundogan, quin t'agrada més a prop de l'àrea? Merci. No, els dos, clar. Els dos... Quan m'imagino a Pedri i a Gundogan és amb la pilota controlada, atacant línia defensiva i podem fer l'última passada. Això és l'ideal. Com va fer el Pedri el partit d'anada? O com ha fet Gundogan en molts moments de la temporada fent l'última passada. Aquesta és la gran qualitat que tenen tant un com l'altre. Penso que són jugadors molt semblants, que ens donen la pausa, que ens donen el tempo. Demà és un partit difícil pels migcampistes. Normalment ells fan marcatge individual. Ens hem de buscar la vida o s'han de buscar la vida els migcampistes per rebre en bones condicions, amagar, fintar, un control orientat, una paret, però estem davant d'un dels equips més intensos del món, que no regala res defensivament i que serà un partit complicat, però si tant Gundogan com Pedri tenen espai i temps, doncs penso que tenim molt a guanyar. Hola, Xavi, Marta Ramon de RAC1. Aquestes últimes setmanes hem destacat molt com una de les claus de la millora de l'equip la figura de Christensen. Quan no hi ha estat ell a la base de la jugada hi ha estat Sergi Roberto. Demà no hi són cap dels dos i al fil una mica del que et preguntava el company. Com se supleix aquest rol i si et preocupa el fet que aquestes baixes es puguin notar demà contra el Paris Saint-Germain? Sí, clar, evidentment es notaran perquè hi ha moments del partit que es necessita una cosa o una altra i la baixa de Christensen i de Sergi són baixes molt sensibles, diria jo, més les de Balde i Gavi, evidentment. Però sobretot aquestes dues sancions ens fan mal. Ens fan mal perquè no tenim masses opcions tampoc al mig del camp. Però bé, jo penso que demà la clau del partit per mi és ser un equip. Ser un equip en atac, en defensa, solidaris, generosos en el treball defensiu i ofensiu. Penso que ens hem de deixar la pell i la vida demà per passar a semifinals. I això passa per ser un equip. Independentment de qui jugui i dels noms, penso que si som un equip tenim molts números per passar a semifinals. Sí, hola, Xavi. Xavi Lemus. Abans de passar per roda de premsa a Pedri, quan li hem preguntat si ja es veia preparat, ell deia que sí i que fins i tot ell no sé si es troba més còmode, però que és més partidari de començar d'entrada i de jugar els minuts que calgui i, en tot cas, demanar el canvi si físicament ja no estigués bé. Des del teu punt de vista, tu com a entrenador en aquest cas, el veus ja preparat per poder començar el partit d'inici? I si pot ser una bona opció tenint en compte les baixes de Christensen i Sergi Roberto? Sí, tots els que aniran convocats demà estan preparats, poden jugar els 90 minuts, no hi ha cap mena de problema. I en Pedri, doncs, evidentment, a la mitja part, per això està al descans, per parlar amb els jugadors, com estan de fatiga, com estan de cops, de molèsties. Veurem, però Pedri ha de ser molt important demà.
Hola Xavi, bon dia. Bon dia. Adrià Albeig, en directe pel Què t'hi jugues de Ser Catalunya. Aquest matí hem vist com el president caminava per la gespa del camp Tito Vilanova per arribar fins al mig del camp on estàveu, saludar-vos i abraçar-te. No sé si tu també t'ha sorprès veure el president que caminés fins allà i com l'has vist i què t'ha dit. Bé, m'ha dit que es volia quedar al rondo a jugar. Imagina't, és un culer més. Crec que és un moment molt important pel barcelonisme. Torna a haver-hi emoció, torna a haver-hi il·lusió. La gent pel carrer ho notes. Ho notes que és una oportunitat molt gran pel club i ho notes en el president també, perquè és el primer que és fanàtic, que és culer, que ho viu, que ho sent i avui ha volgut estar amb l'equip, a donar el seu recolzament, la seva confiança i bé, cada 2x3. No és tampoc una novetat, però bé, content de veure el Preci i de veure'l emocionat, com tots els culers. Penso que és una oportunitat molt gran. Hem recuperat aquesta il·lusió que tant ha faltat durant la temporada, ¿no? Hola Xavi, aquí Elena Condis de la cadena COPE. Estás seguramente ante el partido más importante de tu carrera como entrenador. Hablabas que esto va a ser una guerra futbolística, nos decías después de Cádiz. El otro día nos sorprendía porque Ancelotti, a pesar de llevar 200 partidos en Champions, decía que todavía se ponía nervioso y que las victorias no las disfrutaba, sino que eran un alivio. Tú, a 24 horas para este Barça-PSG, ¿cómo vas a vivir estas horas previas, la noche, si vas a descansar bien? ¿Y qué te parece esta euforia entre los culés? ¿Cómo lo percibes? Gracias. Bueno, yo estoy bien, la verdad. La verdad, estoy bien, estoy muy motivado para mañana. Estoy muy contento de estar donde estamos como club, muy orgulloso de estar en cuartos de final y tener esta oportunidad mañana de poder clasificarse a semifinales después de, pienso, 5 temporadas sin poder hacerlo. Y bueno, estoy pues excitado para el partido de mañana, ¿no? Y pienso que el barcelonismo también, porque lo notas por la calle, incluso vosotros también, que cubrís el Barça, pues veis que hay una oportunidad muy grande. Y sí, estoy con Ancelotti, que las victorias dan alivio y las derrotas pues no te deja prácticamente respirar como entrenador, ¿no? Y más en clubes tan grandes como Barça o Madrid, en el caso de Carlo, ¿no? Así que, bueno, contento, muy contento. Estoy muy eufórico y muy ilusionado de estar donde estamos en este momento. Hola, mister, buena tarde. Buena Alejandro tarde. Segura en directo para Radio Marca. La novedad en la lista del PSG es Achraf Hakimi. No jugó el partido de ida, es un jugador muy importante para el Paris Saint-Germain, para Luis Enrique. Claro, el lateral diestro cambia, estaba Marquinhos en la ida, que es central, ahora Achraf. ¿Cómo crees que va a cambiar el equipo de Luis Enrique con Achraf de cara a mañana? Gracias. Sí, es que bueno, al final Luis y el PSG tienen tantas opciones y tantos futbolistas que no sabes qué alternativa o qué variante te puede usar, y durante el partido la puede ir cambiando, como lo hizo en el partido de ida, ¿no? Nosotros debemos entender que tenemos que tener una estructura, tanto en defensa como en ataque, muy clara, independientemente de lo que haga el rival. Y eso es lo que hemos trabajado, lo hicimos en la ida y nos salió francamente bien. Y mañana pues prácticamente repetiremos, ¿no? O sea, con alguna variante que nos puedan hacer, pero ya te digo, ¿no? Va de futbolistas. Ya lo dije la semana pasada, que esto iba de futbolistas. Nuestros futbolistas la semana pasada estuvieron a un nivel brillante, todos, y mañana pues va de futbolistas. Pienso que no va de entrenadores. Prepararles, guiarles y a partir de aquí que los futbolistas estén inspirados para poder pasar mañana a semis. Hola Xavi, buena tarde. Buena tarde. Alex Pintarel de Relevo. Yo te quería preguntar, decías antes que el PSG probablemente vaya a salir al ataque porque está por debajo en la eliminatoria. ¿Les hace eso más peligrosos de cara a mañana, esa necesidad de tener que ir a buscar el partido? Gracias. Bueno, es que el PSG no el PSG, los equipos de Luis Enrique no he visto un partido que no haya salido al ataque los equipos de Luis. Y más aún mañana que van perdiendo en el marcador de un gol. Y bueno, pues evidentemente si no han especulado durante toda la temporada y todos estos años de Luis de entrenador, pues mañana menos, está claro. Hola Xavi, aquí Hola. Aleix Martí de La Vanguardia. Demà tornarà a Barcelona, a Montjuïc, Dembélé. No sé com t'esperes que la gent l'acollirà i si has pogut parlar amb ella aquests dies. Gràcies. No, el vaig saludar abans del partit, no he pogut parlar. M'han dit que em va buscar a final del partit, però no, ja estava liat. Bé, la gent doncs, que demostri el que
el que li sembli, no? Per això és el públic. Veurem. Puc avançar res. Hola, Xavi. Víctor Martí, l'agència EFE. Jo et voldria preguntar sobre quina importància li dones en el partit de demà a l'aspecte emocional. Sí, molt important. En eliminatòries del cara o creu, controlar les emocions, controlar el temperament, evidentment una expulsió, per exemple, ens marcaria molt el partit, ens hem de controlar molt. I en pilota, sobretot, tenir la pilota, ser protagonistes, ens costarà perquè ells apreten a l'home i serà molt difícil, però hem de mostrar la millor cara i la millor personalitat de l'equip. Per tant, sí, l'aspecte emocional és també una de les claus de l'eliminatòria. Sí, hola, bona tarda. Joan Poquí, de Mundo Deportivo. Bona tarda. Després de guanyar 2-3, li agradaria que la UEFA canviés el reglament i valgués doble els gols a camp contrari? Sí, o triple. Clar, ja posats a canviar ja seria... Però clar, no és el cas. Amb això hem tingut desgràcia, però bé, sabíem la normativa abans de començar-la. Una llàstima, però bé, sí que portem un gol d'avantatge, que per mi és molt. I més que això, la victòria ens va donar, crec que, moral, confiança, per donar-nos compte que podem competir contra un dels millors, o dels que considerem nosaltres un dels millors equips del món en aquests moments. Hola Xavi, buen día. Hola. Tracy Rodrigo del equipo. ¿Qué cambia jugar en Montjuic y no al Camp Nou un partido de esta importancia? Bueno, por eso digo que se tiene que parecer muchísimo el ambiente que teníamos en el Camp Nou, mañana al de Montjuic, ¿no? Ya dije que mañana tiene que ser una caldera, necesitamos a la afición, habrá momentos difíciles, habrá momentos donde el Paris Saint-Germain nos hará sufrir, no hay ninguna duda, ya nos lo hizo en el partido de ida y bueno, en eso tenemos que ser un equipo, afición, futbolistas, todos. Tenemos que sumar para intentar pasar a semifinal, es un partido muy importante para el club, pero evidentemente cambia, sí, el escenario no es el mismo, pero seguro que la afición hace que se parezca mucho. Sí, míster, soc Jordi Gil del diari Esport. Abans et parlaves del pressing, que ha estat molt efusiu a tu, t'ha vingut a saludar. No sé si tantes mostres de carinyo que has estat donant tothom últimament, si no et quedarà un altre que seguir. No, home, però si us preocupeu massa per mi. Quan fa 3 mesos no us preocupeu tant. Us preocupeu per l'equip, pel club. Jo no sóc l'important ni demà ni el dia del Clàssic. L'important és que el club passi demà a semifinals, no que jo passi enlloc. Al fondo, con la caméra. Jérémy Jeannin-Gros pour l'équipe. Est-ce que vous pouvez revenir sur votre relation avec Dembélé? Comment vous aviez une relation forte avec lui et qu'est-ce qui a changé une fois qu'il est parti? Est-ce que ça a été difficile au moment de son départ? Est-ce que vous lui en avez voulu? Merci. Sí, ja vaig explicar aquí que evidentment amb Ousmane em va saber molt greu perquè crec que estava en un moment extraordinari aquí al club, però bé, ell va ser una decisió personal, però evidentment no li guardo cap rancúnia, no sóc una persona que guardi rancúnia a ningú i demà el saludaré com el vaig saludar a París i amb tot respecte. Li tinc molta estima. Filippo. Hola, Filippo Ricci, Gazzetta dello Sport. Has ganado un triplete con Guardiola, otro triplete con Luis Enrique. Ahora, como entrenador, ¿qué te llevas de los dos? Bueno, de los dos son quizá con Luis Aragonés, diría los 3 entrenadores que me han marcado más. Los que me han marcado más, los que ahora pensando como entrenador me acuerdo de más cosas, ¿no? Diferentes matices, con Pep, con Luis y con Luis Enrique. Con Luis me refiero a Aragonés, pero cuando pienso en pues qué tengo que hacer aquí, me acuerdo mucho tanto de Luis Enrique como de Pep como de Aragonés. Por lo tanto, me han marcado y es así, esa es mi realidad. Què tal, Xavi? Com estàs? Carlos Monfort, en directe pel Twitch de Gigantes. Sempre has reivindicat molt la figura de Rafinha. Sí que és veritat que potser no ha sigut el jugador més decisiu, però sempre ha acompanyat amb bons registres, ha defensat, s'ha sacrificat molt per l'equip. Tu que el veus cada dia, a què li atribuiries aquest canvi de xip que sembla que ha fet en els últims partits? Gràcies. Jo penso a la mentalitat i a que pensa en l'equip. Pensa en l'equip, pensa en el grup, no només Rafinha. Jo crec que la millora
La millora de l'equip és per això. És perquè hem sigut un equip, tothom ha pensat en el grup, ha pensat en el col·lectiu abans que en ell mateix. I penso que és això. I el Rafa igual. Rafa pensa en el col·lectiu i després, a partir d'això, la individualitat surt. I ha de sortir perquè té moltes condicions. Va a l'espai, pressió, té xut de fora l'àrea, té última passada, és un jugador amb molt talent. Jugador que pot ser diferencial en molts partits i ho va ser a l'anada i tant de bo ho pugui ser demà. Hola Xavi, aquí. Hola. João Venturi, SBT Brasil. Hace una semana hablabas del ADN de Barça que tienes tú, tiene Luis, Pep y Mikel también en esta Champions. Bueno, 4 equipos que tienen entrenadores que pasaron por Barcelona. ¿Crees que el secreto para el éxito en esta Champions es el barcelonismo o se trata de una coincidencia tener 4 entrenadores que pasaron por aquí? Gracias. No creo que haya coincidencias. Pienso que se ha hecho un buen trabajo en Barcelona en los últimos años. Pienso que la escuela del Barcelona genera muchos entrenadores. De nuestra etapa con Pep, por ejemplo, o incluso con Van Gaal o con Luis Enrique o con Rijkaard o con este tipo de entrenador, salen luego de los futbolistas que han tenido estos entrenadores, salen nuevos entrenadores y esta es la filosofía de Can Barça, que nutre mucho a sus futbolistas, les hace entender el porqué de las cosas y a partir de ahí salen nuevos entrenadores. Pienso que es un mérito del Barcelona, de la escuela, del ADN que estás hablando. Hola Xavi, Àlex Massana de BTV. Hola. Sempre he pensat que si fos Covarsí o Lamin et preguntaria molt d'experiències teves com a jugador. I en nits així encara més. Què els expliques, què els hi dius als xavals que són tan joves i que tenen poca experiència en dies com el de demà? Gràcies. Sí, precisament són dues persones que són parladores, són molt de parlar, de preguntar, de millorar, volen sempre ser millors i això els fa grans. I bé, jo penso que no els hi haig d'explicar massa, no? És una gran nit europea demà, nit de Champions, una oportunitat molt gran per ells també a nivell individual, però pel club per estar a semifinals. Bé, no necessitem una extra motivació, no? Penso que ja l'escenari per si sol ja et diu molt de l'oportunitat. Xavi, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Marcel Beckler, de TNT Esports Brasil. La vida i el futbol són fets de cicles, no? I hi ha un cicle que sembla una mica negatiu del Barça, que comença justament contra el Paris Saint-Germain, el 4-0 al Parc dels Príncipes, de la Juventus, la Roma, el Liverpool, el Bayern i tot això. Tancar aquest cicle justament contra el Paris Saint-Germain després de remuntar un 2-1 al Parc dels Príncipes i classificar una altra vegada per semifinals seria també d'un punt de vista metafòric una manera de fortalecer el club com a institució? Doncs sí, seria un motiu més per estar contents o per fer-ho més místic tot. Però no, seria passar semifinals seria un èxit rotund pel club, per aquests jugadors, per nosaltres com a staff. Seria un gran èxit i bé, portem aquest avantatge, hi ha il·lusió, hi ha emoció, ja això de per si ja és un èxit, tornar a veure els culers emocionats i il·lusionats i amb aquesta gran oportunitat, doncs això ja és un gran èxit, però l'objectiu demà és passar a semifinals, seria molt il·lusionat i seria un gran èxit, diria jo. Sí, hola Xavi, aquí. Alberto Hernández de Televisión Española. Pedri ha dicho antes de que apareciera esto en sala de prensa que mañana hay que salir a comerse al PSG porque el equipo francés no va a regalar nada. Quería saber si estás de acuerdo o si tú que tienes más experiencia crees que hay que especular un poquito más. No, nosotros, pues bueno, ya veis que no somos un equipo que especule ni mucho menos. Que lo que queremos es quitarle el balón al PSG, atacar y ganar el partido. Eso queremos, pasar la eliminatoria y ojalá nos salga nuestra mejor versión, nuestra mejor imagen para poder pasar. Tenemos que hacer las cosas muy bien, porque es un equipo que te va a exigir muchísimo, ¿no? Sobre todo en presión alta, te va a presionar los 90 minutos. Visualizo un partido muy parecido al de la ida, por lo tanto va a ser complicado. Mañana, insisto, tenemos una guerra futbolística importantísima, ¿no? Y habrá momentos que el equipo va a sufrir. Está claro, es la Champions, es el París y un equipo que no especula. Nosotros tampoco lo haremos. Hola Xavi, Francesca Benvenuti, Hola. Mediaset Italia. Preguntamos a los jugadores si la decisión de tu adiós al final de la temporada puede ser un factor, ¿no?, en este momento tan positivo del Barça. Y quiero preguntarte la misma cosa.
¿Hay una forma de libertad de cualquier manera que tú sientes y que te ha dejado exprimir a lo mejor como entrenador, en tu opinión? Gracias. Bueno, no te he entendido. ¿De exprimir? No, sí, la decisión de dejar al final de la temporada, de una forma te ha dado libertad en tu actuación como entrenador. Sí, sí, sí. Sin ninguna duda. Y a mí y a los futbolistas. E incluso a la prensa. Sí, de verdad, de verdad. Se ha liberado todo el mundo. Nos hemos desajustado un poco en este sentido, pero creo que todos han tenido más sentimiento de pertenencia hacia el club, hacia el equipo, y pienso que ha ido fenomenal.